Bé, doncs, bon dia a tothom. Abans de res, agrair que ens hagueu convidat a comparèixer per poder explicar una miqueta la perspectiva del Consell sobre aquesta llei, malgrat, com deia, doncs, ha sigut una mica precipitat i, per tant, apuntarem unes línies i, en tot cas, com comentàvem també abans, us faríem arribar les consideracions més concretes. Molt breument i aprofitant que us podem visitar, diguem, per a aquelles persones que no coneixeu tan directament el Consell, una pinzellada molt breu de què som i com treballem. Els principals objectius del Consell són fomentar i dinamitzar la participació juvenil i, per tant, tant promoure la participació de les persones joves com donar suport i coordinar el moviment associatiu. I, d'altra banda, interlocutar amb l'administració per defensar els drets de les persones joves i, per tant, actuar com a pont entre l'administració, les entitats i els joves des d'un punt de vista crític i constructiu. Això ho fem bàsicament a través del treball en xarxa, per tant, bàsicament en relació a les tres qüestions que apunto ara. D'una banda, el treball entre les entitats membres i, per tant, la generació de discurs i de sinergies entre les pròpies entitats juvenils, també les col·laboracions amb altres plataformes de la societat civil, com veurem que us explicaré també en el camp de les qüestions relacionades amb el gènere i la igualtat, i per últim doncs, amb les administracions, com us comentava. En relació a les qüestions de gènere, que hem treballat en un sentit ampli, per tant parlem normalment de gènere i diversitat sexual en el marc del Pla de Treball del Consell, ens marquem bàsicament aquests objectius. D'una banda, incorporar la perspectiva de gènere de forma transversal en totes les línies de treball, donar continuïtat al contingut i també a les accions que hem proposat, que vam proposar en aquest cas, en el marc de l'Agora Jove, que és un espai de participació de les entitats juvenils d'un cap de setmana per aprofundir sobre un debat concret. En aquest cas, l'any passat una de les edicions es va dedicar precisament a la qüestió del gènere i, per tant, tenim un document bastant complet en relació a propostes en diferents àmbits en relació a temes d'igualtat, i a partir d'aquí es va crear una comissió de gènere que ha tingut continuïtat en el temps i que està treballant molt intensament i, per tant, també donar continuïtat a les accions que es van treballant en el marc d'aquesta comissió. També ens proposem treballar per la incorporació de la perspectiva jove en els espais on podem participar i que tenen relació amb el tema que ens ocupa, per tant el Consell Nacional LGBT, també la Comissió Nacional de Violència Masclista i també, tot i que no en som membres, hem establert algunes col·laboracions amb el Consell Nacional de Dones de Catalunya. D'altra banda, promoure la perspectiva de gènere en el moviment associatiu juvenil, i aquí hem dut a terme algunes formacions que anem reeditant anualment en col·laboració amb l'Institut Català de les Dones. I, per últim, promoure la igualtat de gènere i la lluita contra les violències de gènere, sobretot en treball coordinat amb la plataforma. Dit això, introdueixo algunes dades destacades que apuntava el capítol de gènere de l'enquesta Joventut de Catalunya del 2012. Si no ho dic malament, l'anàlisi el va fer exhaustivament la Sara Moreno, amb la que ja veu comptar un d'aquests dies en el marc de les compareixences, però tot i així algunes dades específiques en relació a temes de joves, sobretot. En primer lloc, sabem o desprèn de les dades que apunta aquesta enquesta que l'accés a l'educació ha permès un relatiu canvi generacional en relació a la igualtat d'oportunitats entre dones i homes. Tot i així, les desigualtats s'han modificat però s'han mantingut al llarg del temps i, per tant, les raons entenem que tenen a veure amb el fet que les trajectòries igualitàries comencen a desincronitzar-se, sobretot en el moment de l'emancipació en què comencen a assumir-se algunes tasques domèstiques, normalment de manera desigual entre homes i dones. D'altra banda, també tenim en compte els factors de generació i de cicle vital. Veiem també diferències en aquest sentit entre els nois i les noies. Per tant, mentre els nois es mantenen més immòbils amb el pas de les diferents generacions, en el cas de les noies es veuen sobretot afectades pel moment del cicle vital en què es troben i, per tant, relacionat sobretot amb qüestions de maternitat, però també amb l'emancipació, com comentava. També un altre punt final, que no hem d'oblidar que el gènere no és l'únic factor que intervé en qüestions de desigualtat o que interfereix en la desigualtat, sinó que cal tenir aquesta mirada interseccional i, per tant, tenir en compte altres qüestions com puguin ser l'edat, la classe social o l'origen, i, per tant, aquí destacàvem en el cas l'edat, que és potser una mica el que més ens afecta a nosaltres, tot i que, com dèiem, aquesta mirada interseccional ens obliga a tenir en compte moltes altres qüestions. Algunes dades també molt breus en relació a educació i mercat laboral. Sabem que el 35,4% de les dones entre 15 i 34 anys acaben els estudis superiors, enfront al 23,8% dels homes. Això, lamentablement, aquest escenari a nivell educatiu no es tradueix a l'hora de traslladar-ho al mercat laboral o al mercat de treball.
En aquest sentit, el que veiem és que això no es tradueix, com deia, ni en la igualtat d'accés al treball remunerat, sinó que veiem que es produeix una clara influència dels rols tradicionals en la situació laboral, per tant, veiem una menor presència en el mercat de treball de les dones, i això tampoc es tradueix en una igualtat en les condicions laborals, i per tant ens trobem amb més temporalitat, més sobrequalificació i també amb menys salari per l'ocupació femenina. A nivell de participació, que naturalment també és un dels temes que tractem o que prioritzem en aquest cas des del Consell Nacional, doncs veiem que aquesta disminueix entre les noies en el moment de l'emancipació i especialment en el moment de la maternitat, com deia. Per tant, també és una qüestió a tenir en compte. Podríem parlar de moltes altres qüestions que segur que heu fet referència en el marc d'altres compareixences o en el propi debat sobre aquesta proposta de llei, com pugui ser la segregació en els estudis per sexes o la feminització o la masculinització de determinades tasques domèstiques, no únicament el repartiment de les pròpies tasques. Tot i així, una conclusió sí que és interessant, diguem, o que resum segurament part de totes aquestes qüestions que apuntem, és que l'àmbit productiu i el reproductiu actuen com a vasos comunicants i, per tant, quan una persona està més present en un d'aquests dos àmbits, necessàriament ho està menys present en l'altre. Per tant, és una de les coses que diguem que planeja sobretot el que debatem. Entrant ja una mica en matèria, algunes consideracions generals sobre la llei. Abans de res, celebrem que tinguem sobre la taula aquesta llei d'igualtat efectiva entre dones i homes, i més que es tracti d'una llei que entenem que és prou completa i comprensiva, que ens sembla que fa referència a múltiples àmbits, com puguin ser la participació social o política, els mitjans de comunicació o l'ocupació, i per tant alguns temes que nosaltres també hem vingut treballant. Per tant, agrair aquesta voluntat d'abarcar tots aquests camps. També remarcar positivament aquesta voluntat de transversalització i per tant que faci referència a les polítiques públiques, als pressupostos també des d'una perspectiva de gènere igualitària, fa referència també al temari d'accés a la funció pública, per tant entenem que tot això són qüestions interessants que s'hagin tingut en compte i hagin quedat recollides de manera tan concreta, diguem, en el marc de la llei. Sí que d'alguna forma volíem, tot i que en tot cas intentarem de plasmar-ho en el propi redactat, en termes generals, posar de manifest aquesta especificitat del col·lectiu de dones joves. Sí que és cert que al llarg del text en algun punt es fa referència, però també és cert que en altres moments es fa referència d'altres col·lectius i potser sí que emfatitzar el fet que es pugui fer referència en la mesura que sigui possible al col·lectiu de dones joves, entenent que és un col·lectiu especialment vulnerable, que també és interessant tenir en compte, per exemple, noves formes de discriminació i de violència amb l'aparició i la popularització, per exemple, de les TIC. També interessant posar de manifest la necessitat d'ampliar, o posar en valor els recursos de prevenció i detecció en el marc dels centres educatius, que també és un tema que hem treballat bastant i en el qual hem fet algunes propostes. També treballar una mica entorn la sensibilització social en un sentit més ampli, també abordar especialment aquesta creença que de vegades es té que és una qüestió superada, el tema de la igualtat o inclús de les violències de gènere, i sobretot segurament en determinats col·lectius joves això és una qüestió que està bastant present i que creiem que és necessari d'abordar també. Respecte a la coeducació, a la que també he fet referència i vinculant-ho també una mica o sumant-ho a la qüestió de l'educació afectivosexual, entenent que aquestes dues coses passen també tant per l'educació formal com la no formal, sí que des del Consell posar en valor que hem fet una aposta clara per l'educació en la diversitat i en la igualtat. També plantegem, de fet, com a conclusions també d'aquesta Agora Jove i de la pròpia Comissió de Gènere, que es pugui fer una revisió exhaustiva de l'educació afectivosexual que s'està impartint en aquests moments per valorar si realment està sent efectiva, per garantir que sigui integral i que estigui actualitzada i també garantir que no es tractin d'accions puntuals sinó que siguin estables en el temps en els diferents espais, com deia, tant de l'educació formal com no formal. Respecte a la interrelació amb altres lleis, que penso que és una qüestió que també ha anat sortint, òbviament considerem prioritari que amb totes aquelles lleis amb les que pugui entrar en contacte, que probablement seran moltes, entenent aquesta voluntat de transversalitat i de tocar tots els diferents àmbits que té aquesta llei, que pugui quedar en la mesura que sigui possible recollit o en les lleis amb les que es relacioni o en el text d'aquesta pròpia llei, en tant que això considerem que pot garantir-ne un major compliment. Per últim, naturalment, gairebé per últim, reconeixement del moviment feminista, naturalment, i del teixit associatiu especialitzat en les polítiques de dones i en la defensa dels drets de les dones i, naturalment, de les entitats d'educació en el lleure
en aquest sentit, a les quals també fa referència la llei, però també posar de manifest que creiem necessari el reconeixement de l'associacionisme juvenil en general com a agent clau de promoció de valors solidaris, de participació, de convivència, però també de valors igualitaris, així com a agent de conscienciació i de sensibilització. Per tant, entenem també que sovint, i així ho hem recollit en diferents posicionaments, manquen recursos en el marc de les entitats per fer front a situacions de discriminació i de violència masclista en el si de les pròpies entitats, com deia, i per tant seria interessant de poder-ne garantir un suport. Per últim, també, i aprofitant que hem treballat molt en el marc de la reforma horària darrerament, entenent aquesta voluntat, que crec que també és una cosa que heu comentat en diferents punts i que la pròpia llei ho recull naturalment, aquesta voluntat de conciliació tant per a homes com a dones, entenent que en aquests moments probablement les dones tenen un major pes en l'assumpció de determinades tasques domèstiques o de cura i per tant necessiten una atenció potser extra, però en tot cas aquesta voluntat de treballar la conciliació tant per homes com per dones des d'una perspectiva més àmplia com pugui ser les propostes que es faran en el marc de la reforma horària i també en aquest sentit i una mica escombrant cap a casa, en aquest cas cap al Consell Nacional de Joventut de Catalunya, garantir també aquesta compaginació de l'educació, l'ocupació i la pròpia participació que de vegades ens queda una mica oblidada, a part de tota la qüestió més familiar. Ja per acabar, algunes propostes potser una mica més específiques, malgrat, com deia, intentarem fer el retorn per escrit de coses més concretes. Sí que en termes generals detectàvem que en alguns punts potser seria interessant un petit punt de major contundència en alguns punts del redactat per garantir una major rotunditat. En alguns casos es parla potser de permetre i no sé, podríem referir-nos a una qüestió més de garantir o alguna qüestió que caldria analitzar amb una mica més de detall al text, però sí que notem que en algunes de les expressions podríem expressar una major rotunditat o contundència. Entenem que aquesta llei inclou tot un seguit de bones intencions, molt àmplies, com dèiem, i per tant molt interessants i complertes. En tot cas, sí que veiem la necessitat de que disposem d'indicadors d'impacte social, al que ja es fa referència, de fet, al final de la llei. Es parla de poder fer una valoració a 5 anys vista després de l'entrada en vigència d'aquesta llei i, per tant, entenem que des del primer moment disposar d'indicadors que puguem valorar si realment s'està duent a terme o no el que està previst en el marc d'aquesta llei seria interessant i també per garantir d'aquesta manera una certa aplicació pràctica de la mateixa, entenent que en alguns punts potser és un punt teòric i faltaria veure aquesta aplicació més directa. En el cas també entenem que com que fa referència a molts camps, des de, com dèiem, el terreny de l'ocupació o el terreny dels mitjans de comunicació, si fa referència o creiem que pot tenir relació amb altres protocols que s'hagin treballat en altres camps o amb altres lleis, regulacions, etc., potser estaria bé també que la pròpia llei contemplés aquesta referència a altres protocols o legislacions amb les que pot entrar en relació o en tot cas si són protocols, indicadors, etc., que en aquests moments no estan dissenyats, potser també seria interessant que s'apuntés ja en el marc de quins espais es debatran o es treballaran aquestes qüestions i en tot cas si s'escau indicar també alguns terminis d'alguna forma per obligar-nos a aquest compliment el més aviat possible. Respecte a la comissió de seguiment de l'aplicació de la llei, entenem que, si no ho hem entès malament, es farà sobretot en el marc de la Comissió Interdepartamental per la Igualtat Efectiva de Dones i Homes, que es fa aquest canvi de nom, entenc, per ajustar-ho precisament a l'aplicació d'aquesta llei. I sí que plantejar més enllà del seguiment que es pugui fer en el marc d'aquesta comissió, quina serà també la relació amb els espais consultius previstos, que, si no ho dic malament, són el propi Consell Nacional de Dones de Catalunya i la Comissió Nacional de Violència Masclista. Per tant, quin serà aquesta... Entenent que nosaltres també ens afecta directament, formem part de la Comissió Nacional de Violència Masclista, per exemple. I, per tant, concretar una mica aquesta relació entre la comissió de seguiment i aquests espais més consultius. També apuntar mecanismes i eines de suport a les empreses de menys de 250 treballadors pel desenvolupament de plans d'igualtat que, si no ho tinc mal entès, no els són obligatoris i per tant entenem que també seria interessant perquè si no segurament un volum important de les empreses de Catalunya quedarien fora d'aquests plans d'igualtat.
També apuntar d'alguna forma el debat pendent en relació a l'avortament a la franja específicament o especialment, diguem, de 16 a 18 anys, atenent, diguem, o arrel de la reforma express, entenem que en el text d'aquesta llei es fa referència a la qüestió de l'avortament, d'acord naturalment amb la llei vigent, però sí que, si més no, deixa de manifest que tenim aquest debat que des del Consell Nacional l'hem vingut treballant també darrerament i reivindicant, sobretot arrel d'aquesta reforma, com comentava. Segurament és una cosa que potser no podrà quedar recollida en la llei, però sí que com a mínim tinguem present el debat que hi ha en relació a això. I per últim, també apuntar una mica, també d'acord amb el que treballem, una mica escombrant cap a casa una altra vegada, la priorització dels Consells Locals de Joventut com a interlocutors en matèria de joventut i gènere en l'elaboració de plans d'igualtat per part dels ens locals. Potser és una cosa que tampoc cal que quedi recollida en el marc d'aquesta llei, però sí que es fa referència a l'elaboració d'aquests plans d'igualtat a nivell local i, per tant, interessant que, si no ara, com a mínim en el futur quedi pendent això. I jo deixaria la meva intervenció aquí. En tot cas, us farem arribar aportacions més concretes en la mesura del possible i resto a disposició per qualsevol pregunta. Moltes gràcies, senyora Ramon.